Vinga, bona tarda a tothom, tots i totes. Som poquets, això sempre passa a la Clota, és un barri recollidet i petit. I bueno, avui estem aquí citats per fer aquest segon Consell de Barri del mandat. Abans del propi Consell, una prèvia, vale? Veieu que hi ha càmeres al voltant. Això és perquè estem gravant el Consell de Barri, vale? I estarà disponible a la web del districte. És una de les idees que van sorgir a partir de la necessitat de millora dels Consells de Barri, de fer-los un espai adequat per treballar-hi, no? De fer-los un espai més útil. De tot aquest procés de reflexió que vam fer, una de les coses que sortia és que les conclusions del debat, les actes, no? Pues, trigaven a estar disponibles, i una de les coses que es pot fer perquè això sigui més ràpid i més àgil, pues, és gravar els consells i que això estigui disponible en pocs dies a la web del districte. Us ho dic perquè ho tingueu en compte quan parleu, si voleu parlar, però no voleu sortir al vídeo, doncs aixequeu la mà i ho dieu. I el vídeo es pausa i llavors vosaltres no sortireu. Però que sapigueu que si no dieu res, el vídeo es gravarà i estareu tots allà, tots i totes allà penjats a la web del districte, d'acord? Doncs anem per feina i expliquem una mica l'ordre del dia d'aquest Consell de Barri, que més o menys, com que els assistents són els de la comissió de seguiment o una comissió de seguiment ampliada, doncs ja aquests temes ja els coneixeu, perquè com sabeu l'ordre del dia no el posem l'Ajuntament, no el triem nosaltres, són els veïns i veïnes els qui trien de quins temes cal parlar a la Clota, quins són els temes que requereixen d'un debat col·lectiu, no? I que fa falta que discutim entre tots els veïns i veïnes del barri. Llavors, en aquest cas, s'han posat diversos punts. En primer lloc, informacions del govern, explicació dels pressupostos i inversions de 2016, més accions fetes, una mica on estem. Després, l'explicació del procés del pla d'actuació del districte. Sabeu que estem immersos en el procés de redacció del pla d'actuació municipal, el de ciutat, i del pla d'actuació dels districtes, i en aquí s'emmarquen les accions de barri que hauran quedat recollides a la Clota. Aquest procés està encara fent-se, no està acabat, i llavors fins a la tardor no tindrem les conclusions de tot el procés participatiu, tant de les sessions presencials com de les sessions, com de la participació més digital que es va fer, però us expliquem una mica com està el procés, també juntament amb el procés de millora dels consells de barri, no? Que és el que ho vam iniciar a la primera ronda. Després, com a informació de govern, també el document d'auscultació del territori, o sigui, una mica la feina de diagnosi que s'està fent a nivell territorial i patrimonial. Donarem una mica explicació de què és això. El següent punt és la situació actual de la Bòbila i futur parc de la Clota. Aquest és un tema gran de debat, com ja sabeu. I després, un punt d'estat general del barri amb diversos punts. En primer lloc, mobilitat, el camí de Sant Genís, Alarcón i altres. Després, el carrer Bragança. Després, l'ocupació de la riera de Marcelí. Després, el camp de futbol de la Clota, més els nous habitatges. I per últim, el tema del torrent de Can Gasparó. I a partir d'aquí, llavors ja faríem el torn obert de paraules per parlar de qualsevol altre tema que no sigui aquests que hem estat comentant, que aniran, doncs, com us deia, a l'ordre del dia i per davant de tota la resta. A mesura que anem parlant i que anem... Què tal? I que anem oferint torns de paraula, etc., tot i que som poquets i ens sentim bé,
tant pel tema de l'acte com per això que us comentava de que s'està gravant en vídeo, és important que espereu a parlar a que us arribi el micro, vale? Perquè si parleu sense micro, primer que es dificulta el procés de prendre acte i segon que no queda gravat, no queda recollit, vale? Doncs, si us sembla, comencem pel primer punt dels pressupostos i les inversions de 2016. L'explicarà el gerent, l'Eduard Vicente, que ens acompanya. També estan amb nosaltres doncs, el Pau González, el conseller tècnic, l'Àngels de l'Associació de Veïns, que actua com a vicepresidenta del Consell, i el Víctor, el Víctor Valls, com a conseller de barri de la Clota. Llavors, això, aquest punt de pressupostos l'explicarà el gerent. Jo deixeu-me abans que us expliqui una mica, no, doncs, amb quina filosofia s'ha fet a Ciutat aquest pressupost, no? De moment estem, o sigui, tenim disponibles els pressupostos per districte, estem treballant per tenir-los disponibles per barri. Que és una cosa que no existia fins ara, desagregats a nivell de barri, perquè hi ha algunes inversions, sobretot no, les que s'ubiquen en un punt determinat, no, pues un arranjament de tal carrer. No, pues això sí que és relativament fàcil, no? És fàcil d'imputar a un territori concret, però hi ha moltes altres inversions de caire social, cultural, educatiu, etc, que es realitzen en un territori que tenen un pressupost assignat, però que és molt més difícil estimar cap a on van, no? Doncs tot aquest una mica el procés per la desagregació d'aquestes dades s'està fent en l'actualitat, però de moment no estarà disponible. Però us expliquem una mica quins són els principals trets que té el pressupost a nivell de ciutat. A nivell de ciutat, evidentment, hem primat la despesa social per sobre de tota la resta. Ja sabeu que estem sortim, no? I estem en una època on podem dir d'autèntica emergència social, no? amb molta necessitat als barris de Barcelona. Evidentment això queda molt més palès a uns barris que a uns altres, però totes les qüestions socials tenen una elevadíssima demanda a tot arreu, i aquí és evident que per molts diners que hi posem, no, doncs sempre estarem lluny de cobrir totes les necessitats, però el que estem intentant fer és augmentar aquesta despesa de manera considerable, també per recuperar terreny una mica dels anys de la crisi, i a més de la crisi on seguim instal·lats, no? De cara a la proximitat, de cara al territori, sí que estem augmentant significativament el que és el recolzament que podem donar a les entitats dels territoris, a les seves activitats, també perquè és una qüestió doncs molt demandada, perquè un territori, un barri, doncs tingui vida, és important que això no es faci des de l'administració. L'administració fem un paper, però les entitats de cada territori en fan un altre, i nosaltres és necessari que puguem tenir les eines per posar-nos adequadament al servei, i això doncs implica més diners, evidentment, no? Doncs aquestes partides més territorials, no, doncs estan incrementades, i també totes aquelles que tenen a veure amb, diguem, amb les mesures de proximitat, una mica amb les necessitats doncs de més de manteniment petit, no de gran obra, sinó de petit manteniment que va sumant, no, en un territori i un altre, i això és també una de les coses inacabables, no, d'aquesta ciutat, perquè per més que hi posis, sempre hi haurà espais per arreglar, però és una mica la idea, no? Llavors, volem reforçar, no, sobretot aquests eixos, el tema social, també lligat a un tema d'ocupació i de promoció econòmica, perquè van molt junts, i a nivell territorial, la proximitat i aquest manteniment quotidià que sempre se'ns reclama des de tots els barris. Llavors,
l'Eduard doncs, us explicarà més en profunditat aquestes xifres. Bona tarda. Per no donar tampoc masses números, diguem-ne, però fer un complement del que explicava la regidora, sí, esmentar aquest increment que hem tingut en el que són les partides de funcionament que té el districte pel seu funcionament del dia a dia, que bàsicament són tres grans conceptes. Un, les nòmines del personal, que és la plantilla, diguem-ne, que té el districte, que són 76 funcionaris. Després, la despesa corrent del seu funcionament i després un altre apartat, que és el de les subvencions. Tot això, diguem-ne, en conjunt, puja a l'any al districte 19 milions d'euros com a pressupost directe del districte. L'increment ha suposat passar de 19 a 20 milions d'euros pel 2016 amb alguns increments que ara comentaré. I a banda hi ha una partida específica per sumar de més a més, que és la que destinen els serveis socials estrictament al nostre districte, als centres de serveis socials que tenim al districte. Aquí hi ha hagut, com explicava la regidora, un increment pràcticament d'un 60% en quant que hem passat de 6.400.000 euros a 10.400.000 euros. Això són per despeses de d'atenció a usuaris de serveis socials durant l'any actual, 2016, només a Horta-Guinardó. En definitiva, fent aquest sumatori, el 2015 vam agafar un pressupost en total que estava en 25 milions d'euros 600 mil i l'hem pogut elevar amb aquests increments de partides a 30 milions 400 mil euros. Del que és més el conjunt de diners que fem servir pel nostre funcionament de dia a dia, deixant fora la partida de serveis socials, com explicava la regidora, hem tingut un reforç en determinats conceptes que hem demanat des del districte i han pogut ser concedits. Per exemple, tenir una partida més gran de 100.000 euros pel manteniment de lo que és espai públic, la via pública, i també tenir 100.000 euros més pel que és el manteniment dels edificis, de tota la xarxa, diguem-ne, d'equipaments municipals que tenim dins el nostre territori a Horta-Guinardó. També hem pogut consolidar la partida del que són les despeses que fem de suport per a infraestructures, per actes a espai públic que feu les entitats, festes majors principalment o altres activitats, a nivell d'infraestructures, tarimes i tot aquest suport. I a la vegada també una partida específica que és col·lateral aquesta, que és el suport a les connexions elèctriques també per fer aquest tipus d'activitats. Hem sumat també el reforç a econòmic a nivell de gestió de nous equipaments i serveis que hem posat en marxa a diferents barris, casals de joves, algun casal de barri que hem reforçat i hem potenciat en algun altre indret. I també es va poder incrementar sensiblement la partida del que eren les subvencions, el que ha permès també durant el 2016 poder tomar més projectes, diguem-ne, i propostes que veu fer les entitats, sobretot d'Horta-Guinardó, en aquest sentit. I com deia, el reforç sobretot, que és el que ens ha fet un impacte més positiu i de més increment a les partides del districte, que són l'atenció a serveis socials. I amb això era fer una mica un diagrama, en resum, d'aquesta variació del pressupost. Sí, volíem aprofitar també aquest punt de l'ordre del dia per comentar algunes qüestions que s'havien parlat en el darrer Consell de Barri i que hem anat treballant durant aquest temps. A efectes d'intervenció a espai públic hem fet accions puntuals, es van arranjar una mica, vam fer una visita també amb membres, diguem-ne, associació de veïns per veure què podíem entomar. Es va fer un arreglo al que era l'accés, diguem-ne, venint de l'Avinguda de l'Estatut, el que és la plaça de l'Estatut. Vam també poder fer la pavimentació del carrer Alarcón i una certa renovació dels seus fitons. Hem fet una línia també, hem obert, després forma part de l'ordre del dia, però l'avanço una mica, hem obert una línia de feina que ens financia l'Institut Municipal de Paisatge Urbà a nivell de subvencionar rehabilitacions al barri i el document que després comentarem de l'auscultació que diem, i estem també treballant amb la propietat que té la torre que teniu aquí al barri, diguem-ne, en el sentit també de poder intervenir per veure, bueno, està aquí el senyor propietari que el veig, que no t'havia vist, hem tingut converses i hem fet visites per veure vies possibles de poder fer un suport per poder-la mantenir, perquè està en una situació que no és bona, i estem parlant amb ells també per veure com poder incidir a la vivenda, no?
I bàsicament eren aquestes algunes intervencions, hi ha altres, però com que ja formen part de l'ordre del dia ja les anirem comentant a mesura que surtin. Potser Pau... Ara, un altre punt de l'ordre del dia era el tema de l'explicació del PAT, de quin moment estem. Si recordeu, a l'últim Consell de Barri vam treballar dos temes, un era el pla d'actuació del districte i l'altre era la millora dels consells de barri. Aleshores, per explicar una mica què hem fet des de l'anterior Consell de Barri, per això posàvem aquest punt a l'ordre del dia. A dia d'avui, els anteriors Consells de Barri vam iniciar el procés de recollida d'aportacions, propostes de la ciutadania. Si us recordeu, vam fer en base al Pla de Futur i a d'altres documents que teníem de la Clota, quines necessitats i reptes tenia la Clota fins al 2019. Això es va recollir i a més es va ampliar amb tot un procés participatiu que es feia via telemàtica a la plataforma web Decidim Barcelona i amb vora 300 cites que es van fer a nivell de tota la ciutat on es treballaven temes de manera més o menys monogràfica, temes de mobilitat, temes que poguessin afectar als veïns i veïnes. Arrel de tot això vam tenir un document que, si el document inicial que era del govern tenia el del districte unes 100 propostes, no arribava, fruit del procés participatiu a nivell de districte vam passar a més de 1.000 propostes, unes 1.500. A nivell de ciutat eren més de 10.000 i, per tant, el que s'ha fet ara és anar juntant totes les propostes que són similars, iguals o que són contradictòries però parlant del mateix tema. Aleshores, s'ha anat fent tot aquest procés de conjuntar aquestes propostes que són sobre el mateix tema i ara s'ha entrat en una fase més institucional perquè el pla d'actuació del districte l'aprova el plenari del districte i el pla d'actuació municipal l'aprova el plenari de l'Ajuntament de Barcelona i per tant no és un document del govern sinó que és un document que ha de passar pel plenari. Ara el que hem fet és anar agrupant aquestes propostes per elaborar un document amb unes 120 o 130 actuacions en el cas del districte. L'hem començat a compartir amb els grups municipals i la idea és, just tornant de l'estiu, el primer Consell de Barri deia o abans de l'estiu o just després, jo crec que ja puc dir només just després de l'estiu, al setembre fer el plenari que pogués aprovar aquest pla d'actuació de districte, que seria el full de ruta del districte aquests 3 anys i pico vinents. En paral·lel també, no surt a l'hora del dia, però també aprofitar de dir que fruit del procés que vam fer de recollida de propostes de millora dels Consells de Barri, també la cooperativa Raons Públiques, que si us recordeu ens va acompanyar a l'últim Consell de Barri, ens ha fet un informe on fan diferents propostes amb diferents àmbits que afecten el Consell. Aquestes propostes les tenim al districte i les hem fet arribar al Departament de Participació de l'Ajuntament perquè hi ha algunes coses que podem canviar nosaltres, com per exemple en aquesta ronda de consells tots els cartells tenien l'ordre del dia, que era una de les coses que sortia, que hi hagués més informació disponible prèvia a la celebració del consell i per tant que els veïns i veïnes vinguin al consell sabent de què parlarem, o el tema de les actes, no? Que les actes trigaven 6 mesos a penjar-se, ara les anteriors les vam penjar en un mes i mig més o menys i amb el fet de gravar els vídeos i penjar-los més o menys en 10 dies ja hi ha el vídeo a disposició tant de la gent que heu vingut per poder fer seguiment com de la gent que no ha pogut venir o no ha volgut venir també per si li interessa què ha passat aquí, així com per si us interessa el que ha passat als barris del voltant. Hi ha algunes coses que nosaltres com a districte ja hem anat canviant i hi ha d'altres que s'han passat a ciutat per una reflexió més global de model de consells de barri. En tot cas, que sapigueu que això s'està treballant fruit d'aquell procés que vam fer de recollida de coses que s'havien de mantenir i potenciar i coses que s'havien de canviar i també bueno, volíem explicar-ho una mica per garantir aquest mínim retorn d'allò que vam estar treballant una tarda fa uns mesos, que no ha quedat penjat, sinó que algunes de les coses ja podeu veure que ja van canviant i les altres s'han traslladat a participació per poder canviar-les. I ara li passaria la paraula al Víctor, a la Mercedes. Pues.
Bueno, sobre el tema del document d'auscultació del territori, que són així com una cosa molt de metge, però que no ho és. A veure, tots els temes de patrimoni i de memòria a la ciutat són altament sensibles, no? Si a més estem parlant d'un barri tan peculiar i amb tanta personalitat com la Clota, doncs això adquireix, diguem, una rellevància especial, no? I necessita una mica de ser objecte d'un estudi molt específic i molt adaptat al territori, no? Llavors és una mica això el que pretenem fer amb aquest procés, o sigui, revisar una mica quins són no només els elements patrimonials en clau més tradicional, no? Sinó una mica elements que continguin, o sigui, espais, no? O diguem espais construïts, un conjunt, no? d'elements construïts que contingui alguna nota especial vinculada a temes de memòria en el barri, que sigui, diguem, que sigui necessària la seva conservació o que estigui vinculada a qualsevol esdeveniment important que calgui treballar, no? O que calgui recordar en el barri. I en aquest sentit, no, és aquest el punt de vista patrimonial des del qual estem treballant aquesta diagnosi, no? Tots els, com us deia, no, tots els temes patrimonials són especialment sensibles i afortunadament al territori, i això a Horta-Guinardó ens passa moltíssim, no? Al districte, ens estem trobant amb una major sensibilitat ciutadana cap a aquests temes, cosa que és molt d'agrair, no? I entenem que les administracions hi hem de donar resposta. Les qüestions a partir del com, no? I les eines urbanístiques que existeixen per donar resposta a aquestes qüestions no són ràpides, no? Ni són senzilles. A altres districtes s'han fet processos de preservació, doncs, més arquitectònic o paisatgística d'elements singulars del seu districte, però evidentment per alguna banda, doncs, cal començar, i enteníem que aquest procés de diagnosi és la una mica la forma de fer-ho més adequadament, i sobretot, com us deia, aquí en un barri com la Clota. Aquí no només estem parlant de preservar elements concrets, no? Sinó de preservar aquesta memòria més rural del barri. Llavors, aquí entren en joc, doncs, elements que potser en algun altre espai no haurien de ser rellevants, però contextualitzats en el barri, doncs sí que prenen la seva importància. Tampoc anem a pensar que tot és patrimoni, no? I que no, diguem, no cal cap canvi, no? Perquè els propers anys vindran canvis, ho sabeu, no? Tenim, doncs, molt planejament en curs, però la idea és que aquest planejament avanci de la mà d'una diagnosi patrimonial molt adaptada a les característiques de la Clota. I sense més, no m'enrotllo, li passo la paraula al gerent perquè us expliqui a fons una mica en què consisteix aquest procés. Sí, molt en resum, aquesta és una eina molt novedosa que vam estar parlant amb l'Institut Municipal de Paisatge Urbà, que creiem que podia ser molt interessant, com explicava la regidora, en un moment en què el barri el tenim d'una banda subjecte, diguem-ne, a algunes revisions a nivell urbanístic o que s'han de desenvolupar a nivell urbanístic, que tenim també equips mirant determinades urbanitzacions per poder entomar aquest mandat, i dèiem que podia ser molt interessant tenir aquest document d'auscultació amb cinc grans objectius. D'una banda, aquest equip ja està en marxa, està començant a treballar, jo crec que cap al juliol, el mes que ve, potser comencem a tenir primers retorns. Això, a mesura que ho tinguem més madurat, sí que ho compartiríem amb vosaltres a nivell de les entitats del barri per anar-lo situant, però que té cinc objectius a treballar. Un, l'evolució històrica de les diferents cartografies que ha tingut el barri durant els anys de seva història a nivell dels creixements que l'han anat definint amb el temps.
Un altre, a identificar, diguem-ne, elements de catàleg a nivell patrimonial rellevants. A nivell, parlo de patrimoni natural i construït. És a dir, vigilar temes singulars que es puguin mapificar a efectes de que aquestes intervencions de planejament o d'obres no el puguin, diguem-ne, afectar o el puguin mal fer. No? Després també hi ha una identificació d'un tercer encara que s'ha fet és la identificació d'infraestructures verdes, petites, diguem-ne, de petita escala, siguin públiques o privades, a efectes de masses de vegetació, masses arbòries, d'arbustives que tenim dins el barri i que s'han de tenir presents a efectes, per exemple, doncs, també un nucli que s'ha de treballar doncs, és el Parc de la Clota. No? Tenir també, en aquest sentit, això present. Un altre quart objectiu és el reconèixer exacte, elements constructius, diguem-ne, que tinguin una visibilitat al barri i li donguin una identitat col·lectiva. Això també tenir-ho molt identificat. Segur que ja vosaltres, pel fet de ser veïns d'aquí molts anys, doncs tot això ja ho tindríeu molt clar, però situar-ho bé en un document de treball municipal com canalitzacions de rieres, fonts, etc., per poder-ho tenir ben identificat. I per últim, també s'ha encarregat dins aquest document d'auscultació el formular criteris o accions, diguem-ne, per les tasques que es puguin fer, com deia abans, a nivell de planejament o d'intervenció, per catalogar petits paisatges o àmbits que evidentment formarien part com de la memòria històrica del barri i s'han de tenir presents amb aquestes feines. Bueno, aquest és un document que jo crec que a curt termini el tindrem bastant identificat, el contrastarem amb vosaltres, però precisament ja quan em van arribar els primers esbossos de lo que estan fent, doncs ho hem derivat a, com deia, doncs equips d'arquitectes que ja m'han encarregat, després en parlarem, possibles urbanitzacions des del barri o alguns ajustos que encara puguem tenir a nivell de planejament perquè, com deia la regidora, vagi tot en conjunt i ben coordinat. Diguem-ne. Aquesta seria la informació. Sí que volia aprofitar, ho he comentat una mica abans de passada, a la vegada, sí que estem treballant, acabant de definir, sobre això ja farem la difusió, perquè també paisatge urbà, que com ens municipal sabeu que té, bueno, el seu encàrrec és tenir aquesta sensibilitat versus determinats patrimonis singulars que hi ha a la ciutat, sí que hem pogut acordar que puguem incrementar determinades subvencions que a nivell de ciutat són menors, estan al voltant d'un 25%, que aquí a la Clota les podríem unificar totes a un 50% de l'import d'intervencions que puguin fer els seus veïns en determinades accions. En concret, i totes anirien alineades a un 50%, això afecta a poder intervenir a les seves finques a nivell estructural, si algú vol fer una intervenció de caire estructural a la seva vivenda, doncs hi hauria aquesta possibilitat de subvenció del 50%, i després de caire no estructural, temes que poden ser el que diem de pell d'edifici, si algú vol intervenir en la façana, un terrat, una mitgera, un cel obert, un vestíbul, això també tindria aquest import de subvenció, qüestions d'accessibilitat, barreres arquitectòniques, ascensors, qüestió d'instal·lacions, també estarien aquí incloses, i per últim també temes d'estalvi energètic. Això ho estem acabant de configurar, no vull entrar massa en detall, però a nivell de ciutat algunes d'aquestes estan entre un 25 i un 35%. Aquí faríem una taula rasa de que veí, diguem-ne, de la Clota que volgués intervenir en finques d'aquí, podrien arribar totes a un complement que arribaria fins al 50%. Veiem també interessant per aquí poder fer aquest reforç. Pues, a partir aquests eren els temes, no? d'informació de govern, de la resta de temes de l'ordre del dia, doncs els introduirà l'Àngels com a vice del Consell de Barri i així doncs anem parlant. Més que com a vice, com a presidenta de l'Associació de Veïns. A l'ordre del dia hi posa la situació actual de la Bòbila i futur parc de la Clota. Amb el que va de mitjanyet han hagut de venir tres vegades els bombers a apagar foc a dins el recinte de la Bòbila. A part d'això, del perill que hi ha d'incendi, a part d'això hi ha ocupacions incontrolades, de jovent, de gent no tan jove, que entren bàsicament a fer gambarra. Llavors, arrel d'això, l'Associació de Veïns de la Clota va demanar a districte
que es prenguessin mesures. I una de les mesures que proposem l'Associació de Veïns és obrir el recinte de la Bòbila i fer com una petita adaptació perquè s'hi puguin fer horts urbans. Per una part, horts urbans, per altra, alguna zona, jo que sé, d'esbarjo, perquè també hi entren gent a jugar amb jocs reglats, no federats. Doncs fer algun tipus d'intervenció que sigui molt lleugera abans d'abordar el que és el parc de la Clota, perquè som conscients que potser el barri fa falta més coses que el gran parc. Primer, perquè ens falten altres coses al barri, i segon, que creiem que aquest barri no és exclusiu de la Clota, sinó que és a nivell de districte o a nivell de ciutat. I per tant és una actuació que ho han de prendre amb més ganes des de l'Ajuntament Central, diguem-ho així. I llavors va ser això, vam demanar fer algun tipus d'intervenció i plantejar-ho doncs, aquí al i dir la vostra també. Vale? Uns dels altres temes, seguint l'ordre del disc, algú vol intervenir, algú vol sobre la Bòbila, sobre el tema de la Bòbila, si creieu que ja està bé com està o hem de prendre cartes. L'última vegada que van venir els bombers ens van dir això no pot estar així. Com a veïns, el que hauríeu de fer de part dels bombers, tirar la terra a la valla i ocupar i dir, home, no fumem, això és molt gran per poder-ho assumir només els veïns de la Clota, no? Que jo penso que primer hem de intentar que administracions ens recolzin i encara que no sigui tot, doncs una part com intentar urbanitzar-la una miqueta per ús de molts veïns que jo crec que vindrien a fer or. De veïns de la Clota potser no, però de barris propers sí. Algú vol dir... Ja està. Hi ha un de mòbil. Només dir que, és que o intervenim conjuntament o ja algú prendrà la iniciativa com ja estan prenent altres espais com el torrent de Camp Gasparó, doncs ara ho han tornat a ocupar i estan fent un hort que està molt bé, però potser ho podem, vull dir, no tothom potser s'atreveix a entrar en un espai públic i plantar-te allà per fer un hort, no? I també la Bòbila, a més, no té aigua, que altres espais sí que en tenen, però hi ha aigua, però no està allà a peu de... Vull dir que és més difícil poder que sorgeixi així del no-res. Però que està clar que estic segura que dintre de la ciutat de Barcelona hi ha 1.000 associacions que estarien supercontentes en que els deixéssim la cessió d'aquest espai per poder gestionar aquests horts i que segur que hi ha veïns que potser no tenen aquest espai i que estarien, ja et dic, hi venen gent del Carmel i de la Tatxonera a ocupar, ostres, doncs regulem-ho i que tingui opció tothom, és que al final si no se'ns escaparà de les mans i se n'aprofitaran quatre. Sí, l'altre dia sortia al diari un veí del, no sé d'on era, que volia un hort allà al barri a Porta i està ple. I van dir, si trobés algun espai a Barcelona, pues, m'agradaria. Pues el té aquí. Una coseta sobre això. Jo crec que sí que podem entomar aquesta demanda, perquè a precari, mentre aquí es pugui desenvolupar el que ha de ser el parc central, jo crec que hem d'estar prou oberts per sentir a veure quins usos li podem donar. De fet, ja n'hi ha uns usos. Aquests usos esporàdics de joc que s'està fent, em sembla que és el críquet, no? El que estan jugant a la Bòbila, i escolta'm, un joc novedós aquí, teníem rugby aquí a la Tatxonera, tindrem críquet a la Clota. I bueno, avançar amb aquesta idea de poder ocupar, dèiem, n'hi ha gent que necessita horts i tal, existeix el programa de Pla Buits a la ciutat i en el districte on es posen a disposició de gent i col·lectius que vulguin desenvolupar aquest tipus de projectes i se'ns han quedat espais
per sol·licitar. És a dir, a vegades no n'hi ha tanta demanda com sembla que n'hi ha, però òbviament oberts a que qualsevol iniciativa que es pugui fer des de l'associació de veïns o des dels veïns i veïnes de la Clota i nosaltres puguem acompanyar i sapiguem quin és el marc precari en el que es podrà fer això fins al desenvolupament del parc, doncs jo crec que podem estar, la podem treballar des de la comissió de seguiment del Consell i anar avançant en quins usos podem definir allà. De fet, també a la Teixonera, al barri del costat, diguem, s'està començant a treballar un projecte de recuperació de solars per fer-hi activitat d'or o de jardins comunitaris o així. Per tant, també fins i tot es podria vincular i lidera l'Assemblea de Joves de la Teixonera també amb la participació de l'Associació de Veïns. O sigui que també fins i tot potser podríem establir alguna aliança o sinergia amb el barri veí. I també una miqueta relacionat amb el que és la bòbila, els voltants de la bòbila estan com a molt degradats. Començant pel camí de Sant Genís i continuant per la Riera de Marcelí i tot el que és el camp de futbol de la Clota. Jo ja ho englobo tot en un punt. El camí de Sant Genís a Horta es va demanar fa uns anys intentar que el trànsit rodat que passés especifiqués. En aquella època hi havia, la bòbila estava en funcionament i tot el tema de guals elevats o de bandes rugoses ho van descartar pel fet de que havia de passar el camió de la bòbila i que no durarien gaire aquests guals. I llavors es va optar per tancar d'una manera radical el carrer, posant-hi pues, entre valles, bueno, van començar pels fitons, els fitons duraven dos dies, alguna valla també, fins que al final els New Jersey, les peces aquestes de formigó, les van haver de clavar al terra perquè no se les emportessin en dos dies. Es va tancar el trànsit rodat de quatre rodes, però els de dos rodes continuen passant i continuen anant de pressa. Què ha passat? Al no passar cotxes, el que s'ha esdevingut el camí ha esdevingut pues, el pipicant de tots els barris del voltant. I ara creiem que aquest carrer és insostenible de la manera que està, perquè no es pot passejar, no es pot passejar perquè els gossos van sueltos i a més està ple de cagarades de gos. Per tant, no és un passeig agradable. Llavors, l'associació de veïns vam dir tornem enrere, ara ja no hi ha el problema del camió de la bòbila perquè com a bòbila ja no funciona, per tant, recuperem la idea inicial de deixar passar els cotxes però d'una manera tranquil·la, d'una manera pacificada. I si la gent som així d'incívics que no ens entra al cap de que haguem d'anar a poc per la ciutat, doncs posem-hi impediments, posem-hi iguals, posem-hi carrers estrets, posem-hi voreres amples per tal de que els cotxes que passin d'una manera tranquil·la. I això s'ha demanat. S'ha demanat al districte a veure si arriba el dia que ens obrin una altra vegada el camí, però que sigui realment un camí que s'hi pugui anar a passejar. Arrel de que van venir els bombers, quan es van trobar les valles que ara han posat, el primer que va dir, què fa això aquí al mig? Diu, perquè l'incendi no és gran, però si no això ens ho emportem només amb el camió de la cuba, doncs ens ho emportem. No pot tenir un carrer tallat d'aquesta manera, diu, perquè si hi ha una emergència, bueno, doncs llavors s'ha de treure. Ara em comentava el Víctor, bueno, pues si fa l'informe, que em va dir el cap de bombers, em va dir que faria l'informe negatiu, tindrem un altre punt per poder tirar endavant aquesta obertura del carrer i que, bueno, establir algun mètode perquè la gent no vagi de pressa. Suposo que després de tants anys que fa que està tancat, molts cotxes ja han trobat un altre camí per fer drecera i potser no recuperarem els cotxes que passaven. A les motos segur que sí, i les bicicletes, però bueno, serà diferent. Dos mesos durarà, diu, que no se'n recordin.
Bueno, pues llavors ens posem impediments. Ja està. Aquest era el tema, Camí de Sant Genís. Paral·lelament, aquí al costat del Camí de Sant Genís hi havia el carrer Alarcón. El carrer Alarcón, com ens deia el gerent, van posar-hi una capa d'asfalt d'una manera tan miserable que es van dedicar a treure tots els fitons que hi ha i no van ser capaços d'arribar a l'asfalt fins a la paret. I llavors hi ha el tros que va dels fitons a la paret, ple d'herbes, perquè clar, com que no s'hi ha actuat, doncs està deixat com estava abans. I tenim el problema de que si mirem cap al Carmel, doncs la banda dreta hi ha una rasa amb una zona com que al principi hauria d'estar enjardinada i que no està. És un tipus d'urbanització que requereix molt de manteniment. I llavors hem demanat reiteradament que es modifiqui aquesta urbanització del carrer i que té l'amplada suficient com per crear en alguns trossos bosses d'aparcament i tenir una vorera per poder passar els cotxes i passar els cotxes. També hem de clarificar quin és el sentit correcte, perquè sortint del passatge Feliu, la senyal que hi havia doncs, dura poc, no hi és, i llavors els cotxes van amb les dues direccions, amb el perill que comporta pel pas dels cotxes i de les persones. Vale? És un altre dels temes que també crec que hem de posar-hi alguna mesura. L'altre tema, bàsicament tots aquests temes són temes de manteniment i de millora de lo que és l'espai urbà. Un altre espai que s'ha d'arreglar és el carrer Bragança. L'antic consistori ens van posar clavegueres a molts carrers que no en teníem. Ens van deixar el carrer Bragança. Carrer Bragança continua sense clavegueres i si n'hi ha és perquè les han posat els veïns de Franquis i sense pavimentar i sense que passi gaire sovint el servei de neteja. Per tant, sabem que estem pendents d'un desplegament, d'un planejament, però la gent hi estem visquent i per tant no podem esperar l'actuació de l'urbanisme per millorar el nostre entorn. Necessitem ja, i són actuacions que no requereixen gaire pressupost. Per tant, és un dels temes que ens preocupen i que volem que se solucionin. L'altre tema que posa aquí a l'ordre del dia és l'ocupació de la Riera en Marcelí. La Riera en Marcelí està dins el pla de millora urbana la clota reordenació, és a dir, que havia de ser una unitat unitària, malgrat la redundància, en què hi havia primer la part del que és el parc i després hi havia actuacions on es farien edificacions noves. Per evitar el tema ocupes, les cases que hi havia a la Riera d'en Marcelí, que n'eren poques, doncs es van tirar a terra el que són les cobertes, sense esbrossar el que és la runa que hi quedaven i deixant-ho tot bastant malament. Què ha passat? Com que va venir la crisi, no es va tirar endavant el planejament, doncs això s'ha anat deixant i ara està ocupada per ocupes professionals. A cap i la fi, la majoria són de fora del nostre entorn i el que han fet ells és agafar un espai, netejar-los a la seva conveniència, però s'hi han posat una porta, s'hi han posat, és a dir, que no, han convertit un espai per ús privat. Al principi no són conflictius, aquesta gent doncs, ocupen i no són conflictius, no molesten, però pensem que no és bo tenir les coses com estan. Per què? Perquè això són reclam perquè vingui més gent i potser si ven més gent al final acabi havent-hi algun conflicte. Per tant, penso que s'ha de posar el que havia de fer l'Ajuntament, perquè no oblidem que l'Ajuntament és el màxim propietari dels terrenys de la clota reordenació, el que li tocava a l'Ajuntament de fer que era netejar i deixar els terrenys
quan no terrer no ho ha fet, doncs demanem que ho faci. L'altre tema era el camp de futbol. Bueno, el camp de futbol està penjant d'un fil perquè teòricament d'aquí pocs dies veurem les grues que començaran a fer un edifici nou al costat del gris que hi ha, que també és, serà d'habitatge social i per tant afectarà de ple el que és el camp de futbol de la Clota. La nostra pregunta era el fet de que el camp de futbol de la Clota, una vegada que vaig anar-hi jo, em vaig trobar un agent que em van dir que el tenien llogat a l'Ajuntament. Clar, ells no ho sabien. Són sorpreses que es troben, no? No sé, el camp de futbol, si és de l'Ajuntament, si és municipal, doncs que pugui utilitzar-lo tothom, no? Que no hi posin... Però bueno, jo penso que aquest tema s'ha colat, que no té massa importància. I l'altre tema, l'últim que hi ha, és el torrent de Can Gasporó. Com ens deia la Roser, el torrent de Can Gasporó, que és aquesta fondalada que hi ha aquí al costat del camí de Sant Genís, va patint periòdicament ocupacions, en principi molt lloables, perquè són gent que volen fer honor, fan, netegen, esbrossen, fan l'or fins que es cansen, els últims que van haver van fer plantació de Maria, els hi van robar i llavors va ser quan van començar a abandonar el que és l'or per començar a convertir-ho en una deixalleria, perquè hi havia de tot i més. Al final ho van abandonar del tot, ara se n'hi han posat uns altres que els hi ha tocat netejar tot el que van deixar de porqueria i en principi sembla que fan bona pinta, que també faran horts, venen els caps de setmana, venen a fer pues, la barbacoa, que bueno, en principi no molesten, però bé, ja veurem fins quan durarà. No? Són d'aquests temes, el torrent de Can Gasparó és un lloc on hi ha molta vegetació descontrolada i que a nosaltres ens preocupa el fet de que ve l'estiu, s'assequen les herbes, si no es controla pues, pot hi ha risc d'incendi. I en principi segur que ens hem deixat coses, per tant, tots els que som del barri en podem anar afegint a la llista. No? I jo acabo aquí, ja torno obert de paraula, per tant... Fem primer un retorn d'aquests punts, si de cas, o voleu que fem una roda... Les preguntes van de lo mateix, oi? Les preguntes que tenim entrades per escrit van precisament dels temes que comentava, d'algun dels temes que comentava ara l'Àngels, amb la qual doncs no cal esperar a fer-les després, es comenten ara i llavors fem nosaltres retorn a continuació. Són la senyora Maria Teresa García, sí, sobre el tema dels ocupes de l'Arcón i després el senyor Joan Guerrero també, doncs si ho podeu comentar i llavors després de vosaltres ja fem no? Nada, siempre es lo mismo. Fem resposta des de la taula. Estamos igual. Ocupas, la limpieza, ahora ahí en la calle tenemos dos señoras que vienen cada día, una por la mañana y otra por la tarde, a dejar comida a los gatos, que no sabemos qué hacer ya con ellas, porque claro, todos los días salir a barrer comida de gatos, pues, aparte lo que conlleva, ¿no? Que se queda allí, la pisan, si no tiran galletas, las pisan para las palomas. Lo de todo el mundo, esto es lo de siempre. La velocidad en la calle Lisboa, que alguien me dijo en la última reunión que como no había accidentes pues no pasaba nada. No sé, igual todos los que estamos aquí podemos hacer una cruzada y que nos atropellen de uno en uno y así a lo mejor hay una solución. Luego quería deciros también sobre los aparcamientos que hay en la zona de arriba donde están los campos de fútbol, que aparcan siempre por la tarde encima de la acera y tú vas por la mañana al Vallebrón y... O pagas parking,
o zona azul o zona verde, y por la tarde están todos los coches encima de la acera. ¿No somos todos iguales? ¿Dónde está la Guardia Urbana? Ya está. A veure, dels diferents temes que heu anat comentant, bueno, el Víctor ja ha dit, prenem nota de la proposta d'obrir la part del recinte de Bòbila. També siguem conscients que aquesta part del solar de la Bòbila no és plenament municipal, diguem-ne, és una finca que és públic-privada, és de 4 propietaris. És veritat que nosaltres tenim la majoria, tenim un 48%, diguem-ne, però ho plantejarem i mirem a veure com es pot intervenir per poder fer aquesta intervenció. A nivell d'Alarcón, examinareu el que heu dit també per acabar-ho de repassar, diguem-ne. El que és el camí de Sant Genís, el camí, diguem-ne, Sant Genís a Horta, estudiem el tema de l'obertura que dieu i analitzem algun sistema d'intentar minorar la possible velocitat en el moment que es tornés a reobrir. Això també prenem nota i ho mirem. El carrer Bragança el vam estar examinant, el vam visitar. En aquests moments, ja a efectes del que és el projecte de la urbanització, de tot el que és la clota conservació, sí que des de l'última vegada que vam fer Consell de Barri hem procedit a fer la rescissió del contracte dels anteriors arquitectes, que tenim entès que el projecte que es va fer no havia agradat, i recentment s'ha fet la contractació a la nova arquitecta, diguem-ne, per entomar amb els criteris que hem donat de tot el que ens vau transmetre. S'estan començant aquestes feines. Clar, nosaltres enfoquem, diguem-ne, la gran actuació d'urbanització de tot aquest indret, on evidentment es subsani la situació del carrer Braganza. Deixeu-nos que mirem perquè no fem una cosa que potser poc després tinguem que acabar d'intervenir. Però ara estem entomant aquesta qüestió. En referència a l'ocupació de Riera de Marcelí, que també la vam anar a visitar, jo crec que inclús vaig anar a parlar amb els que esteu allà a la finca, aquesta, com que forma part també d'aquesta junta de compensació de tot el que és la clota nova ordenació, i com que aquesta peça és veritat que serà més lenta a efectes d'intervenir, d'urbanitzar i d'arreglar-la tota, requereix una inversió que no tenim clar quan podrà ser-hi, és a dir, no hi ha una intervenció l'any que ve, sí que el criteri nostre era que mentre no hi haguessin molèsties es pogués seguir aquesta ocupació que s'havia fet i les activitats que fèieu. Si també entomem l'obertura d'aquest espai de la Bòbila, podem veure com fer conviure els espais i com seguir existint fins que en un moment donat sí que es tingui que desenvolupar el que preveu el planejament i la junta de compensació. Sobre el camp de futbol de la Clota, és cert que és un camp que fa molt temps que tenim a precari, és municipal, està obert per diversos usos que en aquests moments n'hi ha, però ja vam informar que s'està preparant un projecte per part de fer i de construir en aquella banda de l'Avinguda de l'Estatut un edifici de vivenda social, i és veritat que aquell camp acabarà desapareixent. No tenim encara agenda sobre aquesta intervenció. Quan això vagi madurant, ho comentarem. Arrel també del camp del futbol de la Clota, sí que volíem informar d'un petit apunt també esportiu, perquè arrel que vam fer una activitat lúdic, festiva, esportiva, al voltant de la Clota per la Pal de Vidal i Barraquer, que es va dir Roda Barcelona, que va ser una trobada de patins, sí que hem tingut una petició de la Federació Catalana de Patinatge amb un cert recolzament de la Unió Esportiva Horta, que fan patinatge a les seves instal·lacions esportives, i ara es fa una obra allà i temporalment hauran de buscar també un emplaçament on continuar-les fent. Sí que ens van demanar poder fer alguna habilitació en la pista que hi ha al costat de la piscina de Clota, no té res a veure amb el camp de futbol, però era per informar de pas que comentàvem, i és veritat que la piscina de Clota és un punt que no és ben bé, està entre cavall, entre Vallbron i vosaltres,
sí que estem sopesant el poder analitzar aquest petit espai per fer-li alguna habilitació perquè es puguin fer activitats de patinatge amb un format molt petit en aquest espai. I això sí que us volia informar perquè és una petició que hem tingut i l'estem sopesant per veure com poder-la articular. També quan estigui més clar us ho comentem perquè ara estem en una fase molt de mirar-ho, d'allò d'inici d'estudi no ho tenim en clar definit al 100%. I Torrent de Can Gasparó, bé, aquest és un espai, també hem estat en converses darrerament amb els menonites, que una part pertany a ells, estem mirant com solventar uns problemes que ells tenen, perquè són també una petita propietat de lo que és tota la peça aquesta de nova ordenació que agafaria la bòbila i on s'han produït ara les ocupacions. Ho estem mirant d'arreglar inclús per veure si la part aquesta es pogués acabar cedint pròpiament a l'Ajuntament i que fos nostre plenament i poder intervenir més directament, però bueno, ho estem examinant, requereix unes accions de tipus legal, diguem-ne, això ho porten els advocats i estem mirant de poder-ho arreglar per aquí, no? I una mica per part meva seria el complement d'informació als punts que heu anat traient, no sé si... Una coseta sobre el tema del camí vell de Sant Genís a Horta, que sembla que n'hi hagi aquí doncs, que es tanqui, que s'obre. Jo crec que aquest debat l'hem de fer una miqueta més gran, que ens hem d'emplaçar com a barri a treballar el que és la mobilitat interna de la Clota, que no el podem deixar només en parlar de si tanquem o obrim el camí de vell de Sant Genís a Horta. Per tant, jo crec que és feina potser més ja des de la pròpia comissió de seguiment d'impulsar-nos com a una taula de treball també, i fer-ne una taula de treball, quedar les persones més interessades amb els temes de mobilitat, situar el plànol sobre la taula i començar a veure quins aspectes podem millorar i on tenim els punts dèbils i els punts forts. I a partir d'aquí, doncs, encara que tinguem un barri petit, és un barri que es mereix una mobilitat correcta, no? I per tant, doncs, situem-lo sobre plànol i treballem una miqueta amb el foc una miqueta més obert. No sé si us sembla bé també a la part més veïnal de la comissió de seguiment, però jo crec que seria l'àmbit més correcte de poder-ho treballar. Un segon. A veure, llavors, amb el tema aquest del camí de Sant Genís també hi ha un altre problema. El fet de que estigui tallat, el dia que es va fer la jornada aquesta de patinatge, rodar i tal, era impossible arribar a la part dalt del barri en cotxe, amb una persona gran o amb el que sigui. Perquè estava tallat des de baix a Lisboa, una mica més amunt del cap, i no podies entrar, encara que pugessis per aquí, era impossible arribar a la part dalt del barri. O sigui, estava completament tancada. Llavors no crec que sigui una cosa bona. Molt bé, molt bonic, molt maco, molts patins, però els veïns hi viuen. Hi ha gent gran i necessita moure's. A veure, jo vaig estar-hi i el problema era de cartelleria, vull dir, de no estar ben informat, perquè podies anar per a l'Arcón i arribaves a Puríssima. Per a l'Arcón podies pujar, però això ho sabem quatre veïns. Fins a dalt, i després el que passa que no estava molt ben indicat, i jo vaig estar allà una bona estona i vaig tenir que estar avisant, i fins i tot vaig avisar l'organització, però l'organització va passar de mi perquè els cotxes entraven fins a Puríssima, fins a Passatge Feliu, cotxes que venien de Lisboa, i va haver-hi, pues això, que no estava ben senyalitzat a l'entorn de com moure's, i bueno, Lisboa és una via bastant important, i sí que va haver-hi aquest problema. Ara la festa pues no va tindre res a veure amb el Holy Fest d'allò, i va ser una festa molt agradable, ens ho vam passar molt bé els que vam estar-hi, jo crec. I... No, però sí que es pot millorar tot el tema de la mobilitat i la informació dins el barri. Vull dir que potser a vegades ens enterem molt a últim moment o, bueno, i potser aquesta sí que es podia. També amb el tema de mobilitat tenim també, ja ens ho va dir l'últim cop un veí del carrer Bragança, el tema d'arribar amb els cotxes d'emergència al carrer Bragança. És un carrer que té molt,
bueno, que és molt, ja és difícil de per si arribar. A vegades passatge Feliu està ple de cotxes, no està gens regularitzat i per l'altra banda és molt estret. I bé, hi ha veïns que s'han trobat que ha d'arribar una ambulància i que no vull dir, l'han de deixar, que han de fer un bon tros, que ja el carrer Bragança ja no pots arribar a la porta, però hi ha una altra cosa, és que hagis d'aparcar quasi a l'Arcón per poder arribar a Bragança, i que això també ens ho hem de mirar en aquest gran pla de mobilitat, també regular aquestes zones d'aparcament. Això, i després també un tema, ja que hem parlat d'altres zones i també de l'avinguda de l'aparcament dels camps de futbol, jo en soc usuària dels camps de futbol i ho veig i al·lucino de com s'aparca tot arreu per les tardes, no? I que els vianants a vegades han de baixar de la vorera per poder passar, perquè hi ha com tres o quatre camps i es concentra molta gent i que venen, no són de l'entorn, sinó que venen de tota la ciutat. Bé, que és molt fàcil regular-lo perquè hi ha mogollon d'espais per poder aparcar, però clar, és això, que la gent potser hem de caminar una miqueta més. No? Però un altre tema, que quan es passa per aquí la plaça La Clota, la gent que creua que passa a través, que tu fa temps vas dins que es volia obrir la plaça, però això no s'acaba de fer pels vianants, i que és un perill, perquè la part de Vidal i Barraquer, que els vianants que pugen des de Lisboa i volen seguir cap a Vall d'Hebron, que si han d'anar a buscar el pas de vianants han d'anar quasi fins a Martí Codolar i tornar. Ostres, és un bon tros. I estic cansada de veure gent que és la seva, que podrien buscar alternatives, però gent gran, nens, i que hi ha aquell, a més hi ha una valla, vull dir, és que tens doble carril, has de passar quatre carrils i que no tens espai per parar i estàs allà al mig, que és un perill, és la responsabilitat de cada un que hi passa, però crec que hem d'intentar solucionar, perquè a més crec que aquest projecte d'obrir la plaça pels vianants i que es treure gespa és una cosa fàcil i que ja t'estalvies, has de donar una mica de volteta igualment, però no és anar amb Martí Codolar a creuar per seguir pujant. I crec que és una cosa que s'ha de fer ja, perquè és que un dia tindrem una desgràcia, vull dir, anar allà. Perdona? Pujant, tampoc té pas de peatons. El següent encreuament, no sé, sí, hi ha una mica d'embolic, s'ha de mirar, perquè ja per espai no faltarà. Aquí jo crec que diverses coses. D'una banda, el tema de l'afectació de la mobilitat als barris que acullen una activitat, sigui la festa major del barri o sigui una activitat com el Roda Barcelona o qualsevol cosa, nosaltres creiem que l'espai públic s'ha de poder utilitzar de manera cívica i per tant que la ciutadania es faci el seu l'espai que normalment ocupen els cotxes, i per tant nosaltres apostem per això. Sí que nosaltres hem traslladat als diferents actors que intervenen en aquests esdeveniments que es mirem conjuntament districte i qui sigui, l'organització, TMB amb la part de desviament d'autobusos, que també aquí no, però a Vall d'Hebron l'UB21 es va moure i ningú sabia ben bé on parava, però on passava, ni d'això. Tot això ho estem treballant perquè la fase prèvia a un esdeveniment hi hagi més informació a disponibilitat de la ciutadania i per tant la ciutadania es pugui també organitzar en funció de conèixer quina és l'afectació exacta que tindrà el dia, l'horari i ben bé quins recorreguts pot fer. Sí que és cert que en aquest cas concret era una activitat que s'havia de fer a Nou Barris, que al final no es va poder fer a Nou Barris per un tema d'unes obres, i va ser bastant a correcuita, diguem, que la vam acollir aquí al districte. Per tant, jo crec que això va ajudar a no poder fer aquesta fase prèvia amb prou informació compartida, no? Perquè jo recordo avisar-vos a l'associació de veïns, però que ja estaven les banderoles, amb el temps que se'ns anava tirant a sobre. Jo crec que si es repeteix el Roda Barcelona o qualsevol altra cosa, tenim marge per millorar aquesta prèvia d'informació, sigui amb cartelleria, sigui amb via associació de veïns o avisos als autobusos, no? Amb la part aquesta de mobilitat amb transport públic.
I anava a respondre un altre tema i no me'n recordo. Ai, el tema de la plaça de la Clota, nosaltres el que vam plantejar, que ens ho van demanar des de la part de Carmel Teixonera, és aprofitar el semàfor de baixada de sota la plaça de la Clota, que ja hi ha un semàfor però no hi ha pas de vianants, per poder obrir aquell pas. Això nosaltres ho vam plantejar a Guàrdia Urbana i Guàrdia Urbana ens va dir que ho veien com una cosa positiva. I això vol dir eliminar dos places d'aparcament, posar dos capçals de vianants, pintar i fer el vado, diguem, rebaixar la vorera per poder fer rampa. Això voldria dir que es podria creuar per la rotonda, perquè la rotonda té pas de vianants a la part superior però no a la part inferior. I aleshores, això sí que està aprovat. També hi ha una altra cosa que és una derivada molt senzilla, però és que des del carrer Conca de Tremp et prohibeix girar a l'esquerra. Això és una cosa que no d'això. Tant això com el tema del pas de vianants ho vam traspassar a la Guàrdia Urbana i està pendent de realitzar-se. Sí que és una operació que sembla senzilla, però el fet de rebaixar la vorera i introduir els dos capçals i d'això no és tan senzill com a priori sembla. Això està aprovat per Guàrdia Urbana i falta veure quan es pugui dur a terme aquesta actuació, que quan ho fem ja us avisarem tant a vosaltres com als, no, Teixonera, Vall d'Hebron, de dir, bueno, doncs farem aquesta intervenció, que voldrà dir eliminar un parell de places d'aparcament i posar aquests capçals i la pintura. Ara, si us sembla, un segon. Bueno, jo només una altra cosa, el del carrer Lisboa. No, un segon, no passis el micro. Vale. Recollim-lo. No, jo el que es anava a dir és, com que aquest punt ja era bastant d'estat general i han anat sortint coses, les que hi havia a l'hora del dia i d'altres més, d'altres temes, si us sembla, obrim el següent punt, el quart punt, que és el torn obert, i aleshores ja parlem de tot plegat. Perquè per exemple el carrer Lisboa, diguem, no sortia aquí i sí que ha anat sortint, però bueno, que al final, com que era tot un punt d'estat general del barri, doncs això, obrim el torn més obert per parlar del que sigui. Les dues preguntes ja han sortit i per tant les que estan escrites ja no en tenim més. Si algú vol intervenir, hi havia una paraula aquí davant. Un segon. L'altre dia jo vinc al carrer La Puríssima número 1. L'altre dia una senyora estava en els seus parcers regant i sortia fora la cera, allà on puja per anar a buscar l'autobús. Aquella senyora va relliscar, pota, pum, va caure. Jo sempre demano, encara puc caminar, però baixar la parada al carrer Lisboa, a la part de baix, que no tinguin que pujar aquesta pujada, que no hi ha barana, que la van deixar, no? Pues aquella senyora va caure. Jo demano, aviam si poden baixar-la la parada de l'autobús petit per anar a la residència o per anar... Aviam si poden. El mateix està abans a la rotonda, no? A la rotonda hi ha, sí, cosa aquella de pujar a la porta. És que hi ha la pujada. Sí. Abans de la pujada. Abans de la pujada van posar la barana, però la van deixar que no hi havia res. I els espercers, quan reguen, pues, això ara... Però quan és l'hivern i el dematí hi ha una escarxa, més d'una ha caigut allà, eh? Jo ho dic perquè encara a mi no em fa falta, encara, però arribarà que farà falta algú. Jo demano que duguin la parada més a baix, a la part de mateixa, allà els ocupes, una mica més amunt, dic jo, que hi ha un pas de peatons allà, i jo si ho poden fer. No, les paraules. Tu anaves a dir alguna cosa? Lisboa, sí. Ah, era això. El mateix, és el que, no el mateix que ell, sinó el que hem reiterades vegades hem dit del carrer Lisboa, la velocitat, els passos de vianants, que n'hi ha un parell sense semàfor, Puríssima i Alarcón, que a sobre Alarcón està en curva, que quan surts, per exemple, amb cotxe de carrer Alarcón, ja no només com a vianant, és que com a cotxe també te la jugues quan és obligatori girar a la dreta per pujar cap a la plaça La Clota, i els cotxes que baixen de la plaça La Clota van tan ràpid que invadeixen el carril de pujada, perquè com que fa una mitja curva i ja se'ls hi d'envan, quan treus tu el morro per sortir, és que, i les motos, que dius, mare meva, tio, vull dir,
allò ho hem de solucionar amb un semàfor, és l'única manera, jo crec, i a més també estaríem poguent donar opció al carrer Alarcón anar cap a Horta, si és que finalment és en aquesta direcció, i però això també és un tema a tractar amb mobilitat quan parlem amb aquest, perquè Alarcón, tal com està ara, que no puguis anar cap a Horta a la sortida i que hagis per baixar a Horta, hagis d'anar a la plaça La Clota, donar la volta, passar quatre semàfors, baixar, què faça? Que molta gent ho fa a sac o amb el perill que això comporta, no? I amb curva, velocitat, i després mogollon de gent també, que n'hi ha alguns que per donar menjar a part, no? Perquè fan servir el pas de vianants, la baixada, o sigui el gual, per donar la volta, o sigui, per fer-ho servir d'illeta. Hi ha dos cotxes aparcats, hi ha un altre, sí, aquí hi ha els veïns que viviu per allà, jo passo de tant en tant i ho veig i penso, joli, no, només ho pillo jo, o això vol dir que és que cada dos per tres passa. Vull dir, a baix ens passava que els cotxes anaven per, vam posar enfitonar, és que al final és un, però clar, és que acabarem amb una ciutat enfitonada, el senyor que fa fitons deu estar encantat de tots aquests incivisques, no? Però és que fan servir, hi ha com dos guals, on es fiquen per un, surten com si sortissin per a l'Arcom, però en realitat estan anant per la vorera. Bueno, ah, per el carrer, per Farners i tots aquests carrers de per allà. No sé, però vull dir, carrer Lisboa s'ha convertit en una via molt important de tot la mobilitat de tots els barris, bueno, d'Horta, Carmel, Tachonera, La Clota també, no? I bueno, jo crec que també hem de tornar-nos a replantejar el carrer de dalt a baix, des dels passos de vianants de la plaça La Clota, i que no sé si amb aquest pas així solucionarem si aquests vianants que baixen per allà, perquè si van cap a Lisboa no sé si ho solucionarem amb els que creuen a Saco per Vidal i Barraquer, però bueno, almenys ja tens una opció, no? Més, però bueno, podem pensar-ho també sobre terreny i veure quina solució es pot trobar. Sí, hi ha alguna paraula, intervenció més? Aquí n'hi ha una, aquí n'hi ha una altra. Sí. Crec que en una de les últimes reunions es va parlar que s'estaven buscant uns terrenys per a un institut. Hi ha alguna cosa nova d'això? Ha fet al barri o està fora del barri? Pregunto jo. No, bàsicament, dels 8 punts que va presentar l'Associació de Veïns de La Clota perquè incorporéssiu al PAT, quins ens concediu? Com que va entrar per registre quan ja s'havia acabat el termini, cap. No, el tema, començo pel final, el tema del PAT i del PAM és el que comentava abans. No està, primer que nosaltres no concedim com si això fos una làmpara màgica, sinó que tots junts, tant els veïns i veïnes, les associacions com els grups municipals, mirem què és el que ha de passar als barris. Aquí el procés en el que estem és s'ha fet tota la recollida des dels consells de barri a les cites presencials i les demandes via Decidim Barcelona, així com també les demandes entrades per registre a la vieja usanza, i el que s'ha fet és un buidatge i s'ha intentat juntar tots els temes amb aquest document d'actuacions. Això s'ha començat a compartir amb els grups municipals i és el que haurem de treballar entre ara i el setembre per poder consensuar un document que, òbviament, farem un retorn de quines propostes veiem clares que es poden tirar endavant, no que es vulguin tirar endavant, sinó que, a més de voler i d'això, podem tirar endavant també en aquest mandat. I això ho treballarem amb els grups municipals i també, òbviament, farem un retorn a la tant a les associacions com a les persones que hagin fet qualsevol aportació. De fet, la plataforma, quan ja hi hagi cert retorn treballat, la idea és que cada persona que hagi fet una proposta pugui veure on ha acabat aquesta proposta i, per tant, que entri a la plataforma i si jo he proposat A, vegi si això ha quedat vinculat a alguna actuació que s'ha aprovat o si s'ha rebutjat també amb una resposta de per què s'ha rebutjat.
i per, si és massa genèrica, si és que això no és competència municipal o el que sigui. Però en tot cas totes les propostes tindran la seva actuació assignada o una resposta de per què s'ha rebutjat. El tema de l'institut, de fet a l'anterior Consell de Barri va venir la plataforma Horta o l'Institut a explicar el seu projecte, que el seu projecte és ubicar un institut a la zona d'Horta, la Clota, Vallebron, no? Aquest entorn. En els anteriors Consells de Barri la plataforma va anar al Consell de Barri d'Horta, al Consell de Barri de la Clota, al del Carmel i no recordo si el de Vallebron, però sí que van anar a explicar la campanya, diguem, la proposta arreu. Nosaltres hem treballat amb la plataforma una proposta. La idea de la plataforma era ubicar l'institut en la pastilla destinada a equipaments que quedaria aquí al mig de la Clota, diguem, a la de Bòbila, i això nosaltres ho vam traslladar com a districte, vam rebre aquesta proposta d'ubicar un nou institut, ho vam veure bé i ho vam traslladar al Consorci. El Consorci no veia clar aquesta opció de posar l'institut isolat a la Bòbila, però sí que podia veure opcions d'ubicar l'institut a la mateixa pastilla on ara hi ha l'Escola Bressol Municipal i el Pau Casals. I per tant fer allà una pastilla educativa potent, on ara hi ha un aparcament precari, un aparcament aquí, sí, aquí al costat, on hi ha un aparcament, poder fer allà un institut de secundària. Això ho estem treballant amb la d'una banda amb el Consorci i de l'altra amb la plataforma per poder seguir treballant. Nosaltres, em sembla que va ser el darrer plenari, es va aprovar també una proposició de suport a aquesta campanya. No recordo si es va aprovar per unanimitat o amb una amplíssima majoria del districte que recolzava aquesta proposta i instava a la Generalitat, que és qui ha de posar els recursos per construir aquest institut, a tirar endavant això. En paral·lel, l'Ajuntament, el que sí que estem fent és la part que ens toca a nosaltres, que és fer els canvis de qualificació del solar, perquè ara mateix la proposta aquesta, aquell solar està qualificat com a zona verda i hauria de passar a ser equipament, i el que s'està treballant és mirar si es pot fer un canvi de la pastilla d'equipaments que està just davant, que també és un pàrquing precari, canviar, fer un canvi, diguem, la zona verda per l'equipament per poder posar a disposició el solar si hi hagués aquesta voluntat de tirar endavant amb aquest institut. I després tots els temes el tema de la parada de bus, nosaltres recentment hem fet una reunió amb Mobilitat i amb TMB per estudiar tot de temes, des de macrotemes que tenim amb tema de busos a fins a temes més petits de marquesines, parades i no sé què, ho anotem i ho traslladarem, veure si la parada es pot moure o no, també amb criteris de vinculació amb la resta d'usuaris que puguin quedar més cap a dalt. I després tot el tema de mobilitat, jo crec que és el que deia el Víctor, que el que hem de fer és una visió més, no? No podem mirar el camí de Sant Genís sol, ni podem mirar el carrer Alarcón i el Gir sol, sinó que el que hem de fer, i jo crec que això podríem sortir avui gairebé convocats per una comissió de seguiment, abordar això de manera monogràfica amb tota la globalitat del barri, el que implica moure's pel barri. Nosaltres teníem claríssim, diguem, no? L'anterior Consell de Barri va sortir el tema de repassar la mobilitat i les actuacions que hem fet, com el canvi dels New Jerseys per les baranes, era mentre no es faci aquest replantejament, anem a canviar els New Jerseys per aquestes baranes que ens semblaven més estèticament més correctes. Però en tot cas sí que queda pendent a fer aquesta revisió, i jo crec que la podem fer en breu, diguem, i això jo crec que un bon espai pot ser la comissió de seguiment o una taula, diguem, associada a aquesta comissió. No sé si m'he deixat alguna. No sé si hi ha alguna paraula més, alguna intervenció més. No, un segon. Si n'hi ha, diguem-ho i aixequem la mà, us passem un micro. Qui ho ha dit? Aquí una, allà i allà. Vale, doncs mira, comencem per allà. Sí, jo volia parlar sobre el punt 5. A l'avinguda Vidal i Barraquer n'hi ha rampes.
A part, quan es va amb un carrito de compra o un nen o que sigui, a més de que no hi ha rampes, els cotxes aparquen als xafrans. O sigui, t'has de buscar el lloc entre les cotxes per creuar el carrer. No ho sento bé? Sí, ara. Bueno, això, ja que has anomenat les rampes a la plaça de la Clota, si es fan rampes no costa res. Penso que fer una rampa costa molt poc, perquè amb són de ferro que només s'han de tallar amb una radial i ja estan. I ja estan. O sigui que... Sí. Sí. Gràcies. No volia aprofitar que has parlat dels autobusos, i és que el 185 se'ns ha quedat petit ja. Això si n'hi ha algú previst o què? Encara no. Encara no havia dit. Ja que el 185 és una línia molt llarga que porta molts... Era això, vull dir que un carret de cotxe de nen i un minusvàlid no hi caben allà. Bona tarda. Jo volia fer una cosa que ho podem fer tots, eh? És una cosa molt maca, eh? Gràcies a ella, a la Meravella Rojo i Torrecilla, que va fer allò allà, al carrer Dante Pinal, al col·legi, i moltes dones per pujar i acompanyar cada dia, han donat la seva adreça i les han anat buscant mica en mica, tal com els hi van donant el treball. Aquest matí m'ha passat igual, però és que jo em trobo molt satisfet de fer una obra d'aquesta. És més, a mi el que hi ha entrat, el conserge, m'ha dit: A vostè lo conocen en toda la Clota. Aquell home gras que està vestit. Si a vostè lo conocen todas las... Bueno, y yo me he quedado parado. Pero bueno, yo me salgo satisfecho porque le he dado un trabajo a esa mujer. Y luego mi mujer puede que me dice: ¿dónde has estado tanto rato? Digo, haciendo el bien. Haciendo el bien, ¿qué quiere decir haciendo el bien? Taca, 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 taca. Bueno, pero solamente era eso, que si sabéis de alguna que no tienen trabajo, vale la pena que las llevéis. Es la misma cera del Dante tirando hacia arriba. Sin sacarse uno de la acera, continuar hasta que se ve un arco y una puerta y entonces entrar. El primero que hay es un guardián allí y bueno, hay detrás hay también la galería, ¿eh? Lo digo por si alguien lo sabe, eso vale la pena porque a mí me ha extrañado que me dijeran que me conocían todos. Moltes gràcies, que no t'estranyi això. Ara, hi havia una paraula allà al costat. Bueno, de entrada quiero decir que yo ya hace mucho tiempo que he venido a reuniones, he sido socio, he pagado correctamente, pero como ya son tantos años de tantas propuestas, y siempre que vengo hay propuestas, pero no hay nada hecho. Solo hay propuestas, pero no hay nada hecho. Yo ya me cansé, digo, ¿sabes qué? Que no pago ni una gorda. Pero no obstante, la verdad, quisiera que me dijerais más o menos esta reforma, ¿cuánto tiempo tardará en hacerse? No es por nada, es porque quisiera verla antes de morirme. ¿Cuál? Sí, la reforma de aquí de la Clota. Hombre, la Clota... Sí, pero se han hablado de varias calles. Sí, bueno,
Vale, pues sí, todas las frecuentamos. Si yo vivo en calle Braganza, salgo por Pelío, Codina. Si salgo por Alarcón, también voy por Alarcón. Si vengo por Purísima, también pasaré por Purísima. Pero quisiera verlo, puesto que están hablando de varias, ¿cuánto tardaríais? Por eso quisiera verlo antes de morirme, la verdad sea dicha. El tema, hi havia el tema de l'autobús 185, hi havia el tema de les rampes, anant en ordre, el tema dels passos de vianants. Això, és a dir, aquí sembla que res costi massa, però al final tot acaba costant molts recursos econòmics i més temps del que ens agradaria. Nosaltres ho anotem, ho revisarem i abans sortir amb el tema del pressupost, que nosaltres el que s'ha fet aquest any és passar de 56.000 euros la partida de manteniment de via pública a 156.000 per anar fent aquestes petites intervencions als 11 barris, 12 barris del districte. El tema del 185 és una demanda recurrent i que anem trobant-nos tant a Horta com aquí com arreu dels barris per on passa el 185. Nosaltres estem mirant, de fet el que comentava, hem fet la reunió aquesta amb Mobilitat i amb TMB per plantejar millores amb el servei d'autobusos del districte. I un dels temes que teníem era la millora del servei del 185. Hem quedat que ho treballarem, també nosaltres hi hem traslladat aquesta necessitat de millora del servei. Sí que és cert que el 185 ara passa per uns carrers a Sant Genís que no es pot fer amb un minibús o amb un autobús convencional perquè no passaria. Tot això estem mirant si hi ha algun marge de millora del servei. I després el tema de conservació sí que si de cas que ho comenti l'Eduard. Sí, nosaltres ara estem començant a treballar el projecte d'IEMNA per fer l'obra. Evidentment tot això, el calendari exacte no el podem determinar fins passat a l'estiu, perquè és quan també es decidirà el pla d'actuació del districte, quan es veurà com es periodifiquen, en quins moments es fan les inversions durant l'any 17, 18 i 19. Yo creo que como muy tarde, en 2 años, se ha de ver que se puedan empezar las obras. O sea, que lo verá a tiempo. ¿Eh? Lo ves muy fácil, lo ves muy difícil, lo que dice. Lo entiendo perfectamente. Pero son tantas veces que se ha dicho. No, pero ahora vamos en serio. ¿Eh? O sea, se está haciendo... Sí, sí, hombre, sí. Sí, lo que pasa es que se ha perdido... No cal. En aquest cas jo crec que no cal ja passar-li el micro. No, ara s'està fent un projecte nou perquè és veritat que vam agradar un projecte que no, bueno, ens ho van transmetre als veïns. Segur. Doncs... Ah, vale, l'última pregunta, ja anàvem a tancar. No, però espera que t'arribi el micro i... No, només comentar que el camí a Sant Genís també continua per l'altra banda, que entre les canyes, la sorra que baixa i tal, passar per allà és una cosa bastant dolenta. Després que a Marquès de Castellbell, ara que sembla que els cotxes estan ben aparcats, es torna a aparcar fora de lloc per mi. A partir del queixal que fa el carrer es torna a aparcar i ara ja és habitual, abans era algú puntual, ara ja s'hi queden sempre, per tant estem perdent en un tram de doble sentit un problemet. I com a últim, un pas de vianants que no s'ha comentat però que jo el passo moltes vegades i a vegades pateixo perquè tinc 2 nens, és el de baix de Marquès de Castellbell, que fa amb curva i que t'asseguro que o hi poses nassos o no travesses perquè no... Bueno, això. No, doncs... Recollim aquests darrers temes de mobilitat. Jo crec que ja ho hem dit, o sigui, crec que és una cosa, o sigui, una cosa són les reformes urbanístiques a largo, etc, que bueno, tampoco tan largo, ¿no? Porque estamos hablando de un par de años de inicio, però els temes de mobilitat
és una cosa molt més senzilla d'abordar i a més jo crec que aquí hi ha prou ingredients, no, com per elaborar una proposta conjunta i simplement pues, elevar-la a nivell de ciutat perquè això ens encaixi, no? Però com que la Clota té un caràcter tan, tan particular, jo crec que podem fer una proposta molt específica pel, pel barri que realment ens, ens encaixarà, no, amb, amb el que puguem fer de ciutat. Localitzem punts negres, no? O sigui, de cara a connexió peatonal, que això doncs, sempre queda molt, molt penjat, no? Sempre la mobilitat dels vianants és en l'últim que es pensa, mentre que és la manera majoritària de moure's a Barcelona, que és caminant, no? Doncs, ja que la Clota, a més pel seu caràcter especial, pues fem un pla pensant primer, no, en com es mouen les persones i en com hem de limitar els espais per moure'ns a gust i que els cotxes, diguem, pues no ens molestin, ni ja sigui passant a velocitats que no són pròpies d'aquest espai o ja sigui aparcant en espais que no els hi pertoca. Doncs rebreu una convocatòria, o sigui, una proposta de convocatòria per posar-nos a treballar. Jo com us deia, jo crec que això és una cosa que podem elaborar de manera molt, molt comunitària i que surti una proposta molt des de, molt des del barri, que a més us veiem amb ganes d'anar posant temes. Bueno, doncs per part nostra, res més, moltes gràcies a tots i totes per haver vingut a aquest Consell de Barri i ens veiem en properes convocatòries. Merci.